Ens quedem al Montsià perquè avui, ja ho hem vist, ens acompanyen en directe l'alcalde de Masdenverge i també la regidora de Joventut, Turisme i Serveis Socials. Són Álvaro Gisbert i Meritxell Sabater. Molt bon dia de nou. Molt bon dia. Els propers 4 i 5 d'octubre, Masdenverge celebra la 7a Fira del Caçador. Què suposa aquesta fira per a Masdenverge i quins actes han previst? Bueno, aquesta fira suposa que primerament podem fer la fira, que això és lo important. Portem 7 anys, vam començar en una època molt dolenta, no? En començament de la crisi. Era una temàtica que tampoc ningú no apostava al principi, perquè clar, Masdenverge, el ser un poble relativament nou, o bueno, sí que tenim la nostra història, però no tenim un producte estrella com pot ser la mel, pot ser la terrissa, pot ser una altra cosa. Clar, buscar una temàtica com la caça ja va ser una mica complicat. Tot i així, també està relacionat amb Masdenverge, ja que tenim una entitat molt antiga, que és la Societat de Caçadors Sant Isidre, i bueno, Masdenverge, com tants pobles d'aquí de la Plana, hi ha una tradició caçadora. I suposa un despegue, no? Jo diria que suposa un moviment econòmic i, bueno, i divers que durant 2 dies Masdenverge està patent. Perquè tot i la tradició de caça que hi ha al territori, tan important, de fires de caçadors només crec que hi havia la de Móra d'Ebre, al sud del territori no n'hi havia, no sí, havia cap. Això va ser una de les coses que vam sospesar, perquè repetir una fira treballada de l'oli o de la terrissa o del que sigui ja era repetir-se molt, i vam buscar que fos algo diferent, i diferent era la caça, que com tu bé dius, a Móra d'Ebre. Móra d'Ebre doncs, ja queda una mica lluny del que és la comarca de Baix Ebre i Montsià, i un potencial de caçadors molt important, i crec que ho vam encertar. Bueno, repetir 7 anys seguits vol dir que la cosa va bé, i la veritat és que estem contents. Al mateix moment que també pensem que Masdenverge també li feia falta, segur que eren dels pocs pobles que no tenien fira, i no havíem de ser menys, la veritat és que sempre volem estar a l'altura de tots. I ara estem molt contents per l'afluència de gent, perquè Masdenverge també és un poble de pas, passa molta gent per la carretera, però no es para molta gent. Alguns, parlant allí a la fira, ostres, doncs no m'havia parat mai en aquest poble, i a la millor són vins de Tortosa o de Ulldecona o tal. I ara doncs, han donat a conèixer el poble, i el principal que ho han fet és per potenciar l'economia del poble, que en aquests 2 dies, doncs, bé, restaurants i bars, és extraordinari. Tots voldrien que cada mes féssim una fira. La veritat que estem contents. Quins actes heu programat per a aquesta edició? Bueno, els actes que hem programat, alguns són repetits i alguns altres no. Aquest any, com a novetat, tenim el que és l'exhibició del grup caní de recerca dels bombers de la Generalitat de Catalunya, que molt amablement doncs, es van oferir a fer aquesta activitat, on un plat fort serà que demanaran molt la col·laboració del públic, així que si volen gaudir d'una bona estona, doncs poden participar en aquesta activitat. Després també tenim diverses exhibicions també d'ensinistrament caní, un fet pel Centre Caní Tacoda d'aquí de Jesús el dissabte a la tarda, i l'altre també el diumenge a les 9 del matí de Caí Bisencs a la zona del Barranc, i també de mostra de Sant Obert a les 11:30 a la zona del Barranc, però del recinte firal. A part de tot això, tindrem també exhibició de falconeria basat en, bueno, en l'ensinistrament de d'aus, però basades en el cinema. Hi haurà una posada en escena, hi haurà una explicació sobre com funciona el tema de la falconeria, i a part de tot això doncs, tenim les magnífiques degustacions que ens deleiten els cuiners del poble, basades en el món de la caça, porc senglar o jabalí i conill. A banda de tot això doncs, també tenim els bars-restaurants del municipi que ofereixen menús especials basats en la caça. I bueno, a part de tot això doncs, tenim activitats, perquè per sort Masdenverge tenim un teixit associatiu molt important, i d'activitats per part de les entitats no falten, no? I en seguida s'ofereixen, encara que sigui tocar els dolçainers, tocar la unió musical, cantar la coral, etc etc. La veritat és que estàs agraït, perquè en seguida estan disposats. Però com sempre, els àpats, la gent, el mitjà, no? És el que sempre agraeix més. La veritat és que tenim la gran sort de tindre una bona cuinera allà al poble, que el guisat del jabalí o el porc senglar, com ho vulgueu dir, el fa extraordinari, que la gent dubta de que pugui ser el jabalí, del gustós, tovet, bueno,
que jo ara ja estic pensant en aquestes hores que ja menjaries, està excel·lent, i després el conill també, i en un euro, vull dir que en un euro et donen un plateret, o donem un plateret, un got de vi i el pa, i bueno, la gent se volca. Moltes vegades han fet curt i tot, perquè la veritat és que és extraordinària. Sí, sí. De part, hi ha els menús, que heu dit que ofereixen menús especials, tant els bars sí, com els restaurants, sí. No? Menús sí, sí. Especials, amb bon preu, també és una mica doncs, per donar dinamisme i així doncs, que també els restaurants puguin sortir al folleto informatiu dels diferents actes. Però n'hi ha per a tots, eh? Sí. Igual els infants que lligat una mica al món de la caça, doncs està el tiro en làser, que el seu passa molt bé. També es fan tirades en carabina, guiats pels mateixos caçadors. És molt variat, eh? Vull dir que no es pensen en la gent que només és món de caça, sinó que podran comprar diferents comerços i activitats diverses de diferents. Per tant, la Fira del Caçador és una excusa per a mostrar el millor del poble de Mas d'Enverge, no? Sempre el que intentem és que sigui enfocada de cara a la caça. Hi ha molts estants que pots comprar la roba o mirar temes d'armeria. Hi ha empreses que gestionen la venda de les perdius o conills, cotos de caça, vull dir, això ja està molt. I sobretot, que, com ha dit la regidora, les exhibicions dels gossos. Te quedes meravellat dels d'eivissencs com cacen el conill, que els caçadors ja han pogut capturar algun conill viu i després allí faran una exhibició de com cacen. Bueno, la gent queda molt, molt contenta d'aquestes exhibicions que es fan. Durant aquest cap de setmana hi haurà també altres activitats paral·leles a la fira, per exemple, romandrà obert el centre d'interpretació Viure al Poble, que va obrir a Mas d'Enverge fa uns mesos. Què s'hi pot trobar en aquest equipament museístic? Sí, tal com diu Viure al Poble. Hi ha gent que ve de fora i li has d'explicar-li tot. Venint al centre del poble sabràs d'on va néixer Mas d'Enverge, com és el seu territori, quines feines se fa, quines activitats n'hi ha, en plafons, n'hi ha estris també de treball, i per acabar n'hi ha un DVD de les diferents feines que es fan al poble o activitats que es fan al poble, i se ho passen molt bé. Sortir d'allí i ja coneixes a fons el poble i la forma de viure del nostre territori. És bonic passar-hi. Se pot explicar en paraules, però si vas allí quedes sorprès i... Queda més clar. Sí. A part d'això, què més se pot fer aquest cap de setmana a Mas d'Enverge, coincidint amb la fira? Bueno, com hem dit, tenim moltes exhibicions d'aventura per als més petits i no tan petits, evidentment, perquè cada vegada hi participa més gent gran. També hi haurà unes partides simultànies d'escacs, la típica tira de bitlles, que bueno, aprofitant que els dissabtes tardes, el moment en què els de les bitlles doncs, fan els entrenaments, doncs, aprofiten aquesta tarda per fer-ho més oficial i fer un acte diferent. No? Després, bueno, a banda de les exhibicions, com hem dit, de falconeria, de gossos caivisencs, s'han obert, també tenim la mostra avícola, Expo Acarte, que estarà ubicada al pavelló polivalent. Porten venint ja fa uns 3 anys i la veritat és que cada any porten aus més exòtiques i està tenint molt de reconeixement i la veritat ja forma part una cosa més de la nostra fira. No? I com t'he dit, també vindran gossos d'exposició, doncs, bueno, la gent pot veure i podrà comprovar quins gossos doncs, poden arribar a fer falta més amb el món de la caça. La veritat és que intentem ajuntar una mica el que és el tema de la caça, però sempre en un respecte, no? També és molt palesa el respecte entre animal i persona que el conduirà. Això serà una bona mostra de les exhibicions i bueno, la veritat és que també volem que la gent del poble doncs, participi, com ara els comerços, no ens agrada que estiguen, no? És una part molt important aquests dies per part d'ells també. I per a tancar-ho? Un concurs de truites, que això també m'ho sabia escapar. Sí, és veritat. Un concurs de truites en què les diferents mestreses, quasi bé, que sempre són les dones, fan les típiques truites del que sigui, i bons premis, i després, doncs, com no, les degustem entre tots els que hem assistit, que és un final de fires apetitós. I també, bueno, sí. També tindrem el que és l'exhibició de dos Country Sheriff, que també s'ofereixen, doncs, i també a la zona, a l'última hora de la tarda o així, principalment, doncs, també deleiten amb ball i, vulguis o no,
doncs també amenitza molt amb la música, l'ambient de la fira. La veritat és que, com torno a repetir, per part de les entitats és un punt a favor tindre-les, ja que doncs, elles hi aporten molta gent i això aporta gent a la fira, que és l'important, que la gent mire, observe i, bueno, i que compren el màxim. No? Parlem d'altres coses, aprofitant la presència de l'alcalde. He vist que tenen diferents projectes en marxa. Un és la construcció d'un magatzem municipal. En què consisteix aquest projecte? Sí, bueno, si no passa res, el dijous ja obrim ja les pliques, un magatzem municipal. Ens feia falta perquè tenim tots els estris, materials, ubicats en diferents puestos. A vegades ni saps el que tens perquè ho tens molt amontonat i ja vam decidir des de la Diputació, com bé sabeu, ara van sortir les línies del PAM i una part d'aquest PAM ho destinarem a fer un gran magatzem on poder tindre tot ubicat allí el que siguin estris i materials de l'Ajuntament. Molt important per a nosaltres i per al poble que quedarà per a un futur tindre un almacén en tots els condicionaments d'ell. Després també es començarem les obres del centre de dia, espero que a final d'any poguéssim ja tindreu en marxa. És una obra que està molt reivindicada per la gent gran del poble, perquè ara doncs, han d'anar a Amposta o han d'anar a Santa Bàrbara, i penso que serà molt d'utilitat. I també la compra i ampliació d'una zona verda, que també tenim en ment ampliar. Hi ha una zona verda que hi ha allí, una zona de pícnic, una zona d'esbarjo en general, no? I que ja donarà més vida a les zones verdes que ja tenim del poble. Projectes n'hi ha molts pendents, n'hi ha que en un futur a la millor es podran fer, però com els temps estan una mica complicats, preferim ser curosos i anar pas a pas i que poguéssim pagar aquestes obres, que és el que sempre intentem, que acabada l'obra, pagar de l'obra. Tenen en marxa també la millora de l'enllumenat públic, tant a la zona del pavelló com a diferents carrers. Sí, això és que ja fa temps també que volem fer un estalvi energètic, ja ho hem fet, quasi tot el poble ja està en unes bombetes que no eren halògenes, però en aquests moments era el millor que hi havia, de vapor de sodi, i ara hi ha una proposta de diferents empreses que volen canviar els que encara ens queden ja en LEDs. Això serà un gran estalvi per al nostre ajuntament, la factura al final de l'any és important, i poquet a poquet ho anirem ficant ja tot en LEDs, així com els edificis mateixos de propietat municipal. Com deia abans, hi ha diferents projectes, però la situació econòmica no és la millor segurament encara, tot i que diuen que la cosa ja repunta. Crec que fa un temps que estan esperant una obra important per al poble, que és la construcció de la nova escola. S'ha de substituir l'escola per l'actual, perquè es troba en una zona inundable, no? Com va quedar demostrat als aiguats de l'any 2000. Sí, com bé dius. En això hi ha hagut algun avanç? Sí, bé, l'avanç és que han anat fent el que és urbanitzar, estem encara en fase d'acabar urbanitzar el lloc nou de la zona, en marxes lentes, perquè també veiem que el canvi no serà imminent, ja portem 14 anys. L'escola està nova, està en perfecte estat, el que passa que el 2000 van tindre uns aiguats grandiosos, no sé si recordeu, però van caure 300 litres en poques hores als ports, i la nostra riera, el nostre barranc, afluix d'aquestes muntanyes. Els ponts eren els que eren i van fer uns taps i van pujar el nivell. Llavors, un metro 20 o així de les escoles se va inundar. I es va fer-se un informe per part de l'ACA de que s'havia de canviar la ubicació d'aquelles escoles. No perquè en si les escoles estiguen velles, estiguen ja en mal ús, sinó pel risc que podia ser d'unes pròximes inundacions. La Generalitat va agafar el compromís, en aquest cas el Departament d'Ensenyament, de fer unes escoles noves. I estem treballant en aquest tema. Estem segurs que estem ben ubicats en aquella llista que tan pront puguem, molt la faran nova, però ja et dic que no és un tema que ens preocupi d'avui per demà, ja que estan en bones condicions les escoles. Són relativament noves, no? Sí, bueno, són 25 anys, però
les hem anat mantenint molt bé i ojalà tots els pobles tinguessin les escoles en les condicions que nosaltres les tenim. I tant. Ara passa un minut de les 11 del matí, farem una pausa, però la publicitat, tornem de seguida per seguir parlant en Álvaro Gisbert i Meritxell Sabater, també per veure les portades de la premsa del dia. Fins ara mateix. Onze i tretze minuts ja del matí, estem en directe a Canal 21, primera columna. Avui estem parlant amb l'alcalde de Masdenverge, Álvaro Gisbert, i també amb la regidora Meritxell Sabater. Us convido a fer el repàs a la premsa del dia, a les portades de la premsa del dia. Si en algun moment volen comentar alguna de les notícies de les portades, doncs tenen total llibertat per a fer-ho, com no podia ser d'una altra manera. Comencem per la primera plana del diari Ebre, l'edició ebrenca del diari Tarragona, que avui titula, pel tema del dia, el Tribunal Constitucional suspèn el 9N, el plenari urgent de l'alt tribunal frent a la llei de consultes i el decret del 9N. Rajoy allarga la mà, fa una oferta a Mas i diu que encara és a temps de redreçar el rumb. El pla del govern preveu 373 locals i 1.022 taules electorals a Tarragona. En 24 hores el Consell de Ministres va aprovar els recursos i es va acceptar a tràmit estos recursos presentats pel govern espanyol. Com ho veu això l'alcalde de Masdenverge? És un dels pobles del territori que ha donat suport a la celebració de la consulta. Què es pot fer a partir d'ara? De moment, jo suposo que s'irà a acatar aquesta notícia, aquesta mala notícia, i mirar quines sortides hi ha, que suposo que el nostre govern ja les està tractant, i jo penso que no, en aquesta suspensió no tallaran la veu del poble català, ni molt menys. Sempre ens quedava la il·lusió de que aquest tribunal fos realment un tribunal democràtic i que una llei com la catalana de consultar la gent què és el que vol, ho acceptés, perquè és el més democràtic, però veiem que estem molt a lluny encara a països com Anglaterra, aquestes últimes eleccions que van tindre els escocesos i van ficar tota la bona voluntat, i a la millor aquí si s'han ficat la bona voluntat, a la llarga ha sortit que no, però de la forma que s'estan imposant, jo penso que cada vegada el que fan és crear més independentistes al nostre país. No sé com acabarà, jo espero que molt bé, que canvien una mica els pensaments de la gent de Madrid i que el poble català pugui decidir què és el que vol fer en un futur. Hi ha en aquest dispositiu de la consulta 373 locals i 1.022 meses electorals a la província de Tarragona. En el cas de Masdenverge, coincidís amb els col·legis electorals de les darreres eleccions? Sí, segurament que serà així, però estem al costat del govern i el que el govern ens demani, nosaltres ho apoyarem. Després serà una altra cosa que ens ho impugnen també o no ens ho impugnen. Però estem al costat del govern i el que ells decidisquen, nosaltres estirem al seu costat, al costat del nostre president. L'altre dia, sobretot des dels mitjans de Madrid, dels partits polítics que estan en contra d'aquest procés, s'advertia que es pot denunciar per prevaricació des del president de la Generalitat fins a l'alcalde de l'últim poble que dona suport a la consulta. Això li fa temor, li fa respecte? No. El que em fa és pena, de veritat, que em fa pena que tinguin a callar la veu d'un poble fent temor. Com veuen que el president està valent, està apoyat pel poble, ara van a baix de tot. Jo penso que hauran d'ampliar els centres penitenciaris i els que ens han de tancar tots i hauran de governar tots els pobles. No, crec que arribéssim a aquests extrems, però ja et dic, fa pena que tinguin a callar la veu fent temor. Veiem altres temes, altres notícies destacades a la portada del diari. Detingut un veí per suposats abusos sexuals a un menor, ja ho hem explicat abans. El detingut és un rapitenc de 66 anys i la víctima és un xiquet de 10 anys d'Amposta. Preocupació dels viticultors de la Terra Alta per les pluges durant la verema. Avui torna a ploure, un excés d'aigua perjudica el raïm. Hi ha preocupació a la Terra Alta que ha hagut d'avançar la verema per evitar els efectes de la pluja. L'Ametlla de Mar preveu acabar el parc urbà abans de Nadal, és l'antic jardí de l'hotel Bon Repòs. Passem a veure la portada de La Vanguardia.
diu que el Constitucional suspèn la consulta hores després del recurs. El Tribunal justifica l'actuació urgent per la transcendència política. Rajoy considera il·legal el 9N i insta el president a redreçar el rumb. I Mas ironitza amb la velocitat supersònica del Constitucional. La factura elèctrica pujarà un 11% l'últim trimestre, és l'altra notícia que destaca La Vanguardia. Aquí la veiem, el sector atribueix la pujada a la meteorologia adversa i a l'increment del nombre de turistes. 50.000 cotxes menys a Barcelona per la crisi i la deu a Miguel Boyer, l'home que va modernitzar l'economia, són els altres temes que destaca la portada de La Vanguardia. Anem a veure la primera plana del Punt Avui. Van a sac és el titular que ha triat este diari. El Constitucional admet a tràmit els recursos del govern de l'Estat i suspèn la llei de consultes i el decret. L'alt tribunal amenaça de represaliar parts implicades i tercers. Aquí és on entrava la pregunta que abans li feia l'alcalde de Masdenverge. En això hi ha hagut una reacció del president Mas. Ni pregunten ni deixen preguntar perquè temen la resposta. Esta potser és la mare del còrtex. Sí, però no hi fiquen res de la seva bona voluntat. Si la primera vegada quan el nostre president va anar a parlar amb ell perquè tenien que hi havia canvis, perquè així ho demanava el poble, no li hagués tancat la porta, encara que ell diu que no, però si no volia parlar del tema, és que és com... Què has de parlar? Del dia que farà avui o de farà demà, o en tenies de vacances, s'han de parlar dels problemes, és un problema polític i s'ha de resoldre parlant. El que no pot ser és que des de Madrid digui una cosa, des de Barcelona se'n digui una altra i que no hi havia un consens del que es pot arreglar. El que és penós és de les formes, era algo que ja estava en dat i vinit, que no es tiraria endavant, que es van equivocar fins a la llei, que no sé si ho vau veure, que suposo que sí, que en vez de la llei del 2014 d'ara estàvem parlant de la del 2004, no s'ha llegit ni el que ficava a la llei de consultes aprovat pel govern del Parlament d'aquí de Catalunya. Tot molt penós. I quan una persona vol estar bé en una altra, l'has de tractar bé, no l'has de tractar malament. Si tens un treballador a casa que és un bon treballador, que et dona bons beneficis, què faràs? No donar-li menjar, pegar-li bronques? No, l'has de tractar-lo bé perquè encara funciona millor. I es veu que ells és a l'enrevés, no sé en quins temps s'apunten de diàleg, en quins temps democràtics, però jo penso que estem reculant i és molt penós, molt trist de cara a l'exterior de que ningú també des d'un govern europeu ja no els fiqui algun avís de com i de quina manera se fan les coses. Altres temes, saldo migratori negatiu a Catalunya per segon any seguit. Durant el 2013 en van marxar més de 106.000 persones i n'hi van arribar poc més de 85.000. Els altres temes són clam dels bretons per tenir un espai propi a França, demanen el reagrupament dels territoris dispersos en regions diferents i el valencià serà un idioma residual al 2050, un estudi alerta del risc si perdurà l'atac lingüístic. Passem a veure la portada del periòdico, Bloqueig Express, és el titular, el Constitucional suspèn en 58 hores la llei de consultes, el 9N, i els seus preparatius. Rajoy exigeix a Mas que acati la decisió i li ofereix diàleg dins de la legalitat. Mor Miguel Boyer, el renovador de l'economia als anys 80. Els gossos podran entrar a partir de demà al metro de Barcelona, excepte en hora punta, i el Festival de Cinema de Sitges, que s'inaugura divendres, carregat d'emocions fortes. Reacció fulminant, la portada de l'Ara, l'Estat accelera per frenar el 9N. Rajoy, la Constitució es fonamenta en la indissolubilitat d'Espanya i això res ningú ho pot trencar. El Tribunal suspèn a petició de la Moncloa la llei de consultes, el decret i tot el que se'n desprengui. Diu Artur Mas que el govern espanyol és clarament hostil a la majoria del poble català. Passem a veure també la premsa digital i les portades de la premsa que s'edita a Madrid, que avui val la pena fer-ho. En primer lloc veurem la portada de marfanta.com, diari digital de Terres de l'Ebre. L'Ajuntament de Tortosa activa els preparatius per donar suport a la celebració de la consulta del 9N. Ahir a la tarda l'Ajuntament de Tortosa va informar que al matí l'alcalde ja havia signat el decret nomenant el coordinador municipal de la consulta, que és el secretari del mateix consistori, i que ja posava en marxa tots els preparatius del 9N
tot i que la mateixa, ahir la mateixa tarda ja es va saber que el Tribunal Constitucional suspenia cautelarment aquesta consulta. Per a l'organització i la celebració d'aquesta consulta és molt important, com estem veient, la implicació del món local. No? No és casual que els ajuntaments hagin aprovat aquestes mocions de suport. Home, són els més propers al poble i coordinar-ho és més fàcil que tots estiguéssim d'acord, que no només sigui des de Barcelona o des de Madrid o del que sigui. Els propers són els consistoris de cada poble. I així crec que ho farem perquè, com bé sabeu, la gran majoria dels ajuntaments han donat suport a aquesta consulta. Per tant, estirem al costat del govern perquè facin i decidisquin el que ells pensin que és millor i nosaltres ho tirarem endavant. Altres temes, Interior pacta una indemnització d'1 milió d'euros per als familiars dels bombers morts a Horta de Sant Joan i l'Institut Català de les Dones presenta a Tortosa un aplicatiu que posa el nom de les dones sobre el mapa. Comentava abans la regidora que ja ha rebut una carta, no?, sobre aquest tema i que l'Ajuntament de Masdenverge ja d'alguna manera ha donat la resposta. No? Sí. El tema és que no tenen noms de dones a carrers, però tampoc d'homes. Tampoc d'homes, no. Els carrers de Masdenverge doncs, estan formats per ciutats, per noms de pobles, altres noms, no? Però d'homes i dones no. Però no obstant, els he contestat que sí que l'escola de Masdenverge està sota el nom de Col·legi Públic Rosa Gisbert i és en nom d'una metgessa que vam tindre a Masdenverge, que va ser tota una institució. I bueno, la veritat és que es va fer aquest reconeixement a aquesta senyora que en aquell temps doncs, va ser una dona progressista. No? I de fet, a la seva promoció, és el que deia abans l'Àlvaro, s'han vist fotos, que a la seva promoció doncs, hi havia 5 dones en tota la carrera. No? I bueno, va vindre a Masdenverge i va fer un paperàs. Veiem també que diu les notícies, Catalunya no hauria de pagar el deute amb Espanya. El Consell per la Transició Nacional també veu garantides les pensions. El periodista Toni Aira critica el magre balanç del govern, és l'altre tema que destaca les notícies. VilaWeb diu que el Tribunal Constitucional està contra la voluntat de votar. El Tribunal admet en una reunió ràpida els recursos del govern espanyol, se suspenen la llei de consultes i el decret del 9-N. Declaracions d'Oriol Junqueras, el president d'Esquerra diu que seria molt inquietant que no cridessin Esquerra al govern i que no hi hagués consulta. El singular.cat, el periodista Jaume Clotet diu que vivim una allau de mitjans internacionals que venen a Catalunya. The New York Times situa Catalunya a la portada i declaracions de Miquel Iceta, del primer secretari dels socialistes catalans, la independència serà imparable si hi ha una majoria que la vol. Naciodigital.cat, l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, activa la protesta. Ara és l'hora, engega la gigantesca este dimarts i la ciutadania està convocada a les 7 de la tarda davant dels ajuntaments de tot Catalunya. Passem a veure la portada del País. El Constitucional suspende la consulta i desmunta el plan de Mas. A la portada del Mundo, també amb imatge de Rajoy, el Constitucional suspende a Mas. El PP exige a Mas que aclare en el Parlament si tuvo negocios en Liechtenstein. A la portada del diari ABC, també amb imatge del president espanyol, la ley frena a Artur Mas. El Estado de Derecho tumba el desafío en 10 horas. I finalment a la portada de La Razón també una imatge i una, de fet és la mateixa imatge però retallada de diferent manera i també un titular molt semblant, se impone la ley, el Constitucional frena por unanimidad el referéndum consciente de su trascendencia. Rajoy, la consulta atenta contra todos los españoles, és la frase entrecomillada que destaca a la portada La Razón, que també diu que la Fiscalia podria actuar contra Mas per promover el 9-N. Bé, fins aquí el repàs a la premsa que ens arriba també de Madrid. No sé si té alguna cosa a afegir, perquè molt trist. Cada títol és que és tristíssim, que només parliguen de Mas, suspenen a Mas, és un bloc poble.
Mas és el cap visible, però detrás està tot un poble, és que no se'n donen compte, i este, el de la raó, s'impone la llei, fes-te compte que estem al Far West, s'impone la llei, vull dir, quines coses, si parlant la gent sempre ens han entès, però si a més vol diàleg, però no vol parlar del tema, quin diàleg hem d'obrir? És el que deia abans, de dir, han estat de vacances ara o quin temps feia per Xina ara que va estar de viatge? Escolta'm, no ho entenc, no ho entenc. Alcalde de Masdenverge, gràcies per ser avui en directe a Canal 21, gràcies també a Meritxell Sabater, regidora de Masdenverge. Que vagi molt bé aquesta fira del caçador. Esperem que no plogui, que fa molta honra a les Garrigues, però per un cap de setmana que no plogui ens aniria molt bé. Que plogui a partir de dilluns. Molt bé, això. Gràcies.